Benvinguts a la ludoteca a casa. Avui reciclarem un puzzle. Necessitarem un puzzle que vulguem reciclar, 2 cartrons, una miqueta més grans que el puzzle, rotuladors, llapisos de colors, i quan ja ho tinguem tot, agafarem un cartró, començarem a muntar el nostre puzzle. Jo ja el tinc gairebé muntat. Quan estigui acabat, el que farem serà donar-li la volta. Agafem el cartró, i amb molt de compte, li donem la volta, com si fos una truita. I ja tenim a on dibuixar. Aquí amb els colors dibuixarem el nostre dibuix. Jo ja l'he fet i aquest és el resultat. Aquest és el meu puzzle reciclat. Queda maco, oi? Un cop que el tenim fet, el que fem és el desmuntem sencer. Un cop desmuntat, només queda tornar-lo a muntar. Espero que la idea us hagi agradat. Podeu compartir el vostre puzzle reciclat amb nosaltres. Us esperem!